Recepta número 2. Coca de tonyina, tomata y pimentó. Pilar y Chon. En València vas per un carrer, perdona que la dije. En València vas per un carrer, tienes un cantó y de sobte te trobes en un tomatar. Això, ara li diuen cuina de proximitat. Cuina de proximitat, dius? Pues acosta, chica. Ay. Ay.